Sòfocles va dir que no hi ha res que faci més mal que un retret feridor. L'altre dia vaig passar per un lloc estret, al carrer, i hi havia un cotxe parat provocant un embús impressionant. Vaig baixar el vidre de la finestra i, de bones maneres, però seriós, li vaig dir: «Senyor, està vostè provocant un embús impressionant». I l'home es gira i em diu: «Ho sé, però no puc fer res perquè el meu cotxe està espatllat i no el puc bellugar». Em va fer sentir fatal. Em va fer pensar en el que va dir Sòfocles i en com molts representen a Déu, que el representen com l'etern recriminador, constantment senyalant amb el dit. I em pregunto si realment aquesta gent coneix a Déu, perquè Déu no fa retrets inútilment. El que no estima no coneix a Déu, perquè Déu és amor. Fins a quin punt coneixem a Déu de debò? Com el representem davant els altres? Si algú ens diu quelcom, és per ajudar o esbroncar-nos de manera gratuïta? Com reaccionaràs avui davant els errors dels que t'envolten?